En el cas de Formentera, primer cap de setmana amb els quiosques de platja tancats. Malestar i preocupació en el sector en espera de rebre l'autorització temporal d'hivern per a poder obrir i no haver de desmuntar-los fins que s'adjudiquin de nou. Dissabte assolellat a Formentera i què millor a aquestes hores que menjar a vora mar. Però aquesta és l'imatge que trobem en els quiosques de platja, tancats. Així que crec que no em queda una altra que asseure'm a veure què passa. Finalitzat l'antic contracte de concessió i obert el nou concurs per adjudicar els serveis de platja, els quioscos de Formentera estan tancats i es queixen de la incertesa que viuen. La nostra situació actual és d'una mica d'incertesa. L'hauríem de desmuntar per final de desembre, però bueno, estan pendents d'una reunió que té de tenir el Consell juntament amb Costes pels dies 10 més o menys. Pendents de la reunió per obtenir l'autorització de Costes per perllongar l'autorització temporal d'hivern i que no es desmuntin fins que s'adjudiquin de nou. Voldrien quedar-se amb un servici per les festes de Nadal, per l'any nou i tal, que a Formentera pues no hi ha quasi bé servicis i entonces nosaltres podríem ocupar un espai de un servici. La inseguretat de no saber si desmuntar o no s'ajunta amb la incertesa de l'adjudicació de les noves llicències i reclamen que es tinguin en compte per al concurs els anys d'experiència. Si no s'antiga edat, pues experiència que puguem tenir d'anys d'experiència damunt d'això, que ens ho tinguin un poquet en compte o ens serveixi l'experiència per lo menos. En espera de tenir novetats en la setmana que ve, els quioscos de platja de Formentera romandran tancats.